El Valencia li ha donat a la seva afició el millor regal de Reis que podia donar-li, guanyar-li al Madrid i vaja de quina manera, no? Una gran victòria, un gran València i un gran equip, el que veurem a nit en Mestalla. Un València que va guanyar amb poderío, amb casta, amb orgull, amb collons, que se sol dir en valencià. Aixina se va imposar al Real Madrid, al tot poderós Real Madrid, que portava 22 victòries consecutives i també se va imposar a les adversitats arbitrals, no? Perquè el València va tindre això bo, el temple, la serenitat de sobreposar-se a un arbitratge, jo crec que lamentable, de Gil Manzalo, sibilino, perquè va desquiciar i va traure l'equip del partit en la primera part, però ja dic, després, en una gran, enorme segona part, l'equip va guanyar el partit i va guanyar el Real Madrid. Enorme el treball defensiu d'aquest equip, no? En un gran Otamendi, ja sabem el que és Otamendi, però ahir espectacular Lucas Orban, molt bé Mustafi, no? El debut d'Enzo Pérez a mi m'agrada moltíssim. I si entra mà defensiu, va parar a Cristiano, va parar a Bale i va parar a Benzema, que no se van enterar de la pel·lícula a nit en Mestalla, no? I després jo vull destacar a Gallà i a Barragán. Gallà va revolucionar quan va eixir substituint a Piat i lesionat. I Barragán jo crec que va fer un autèntic partidàs, no? Ja dic que és una victòria d'equip, una victòria per a sentir-se orgullosos, com se sentia orgullosa l'afició del València, que ara té que assaborir, evidentment, com no, d'aquest triomf. Un triomf merescut, perquè guanyar-li de la forma que li va guanyar el València a lo gran és molt meritori.